Ens presenten una moció que provoca confusió política, ambigüitat i manca absoluta de valentia a la que ja ens hi tenen acostumats. El que ens sorprèn és que ara, que es presenta com a crítics del projecte, són els que durant anys han contribuït al desordre general que pateix Catalunya. Al primer punt demanen retirar la línia Sant Andreu Aeroport. Molt bé. Immediatament després, en el segon punt, ja assumeixen que no es retirarà perquè no hi ha compromisos adquirits, material mòbil comprat i obligacions contractuals. És a dir, fan un titular aparentment contundent per després rendir-se al paràgraf següent. Vostès fan política simbòlica, volen quedar bé sense assumir cap cost polític. Si realment consideren que aquest projecte és perjudicial per la xarxa ferroviària catalana, el que haurien de fer és exigir-ne una paralització immediata i exigir responsabilitats polítiques per haver arribat fins aquí. Però no ho fan. I no ho fan perquè aquesta moció està escrita amb la por constant de molestar el govern mentre intenten aparentar que hi planten cara. Després hi ha el festival habitual de tecnocràcia burocràtica, sense definir línies, segmentar la R4, redistribuir túnels, estudiar capacitats, analitzar restriccions operatives, elaborar calendaris. Catalunya no té un dèficit d'estudis, té un dèficit de gestió. I el problema de Rodalies no és que hi faltin informes, és que fa dècades que ningú les executa amb rigor. Cada vegada que hi ha un col·lapse ferroviari, el sistema respon de la mateixa manera. Més anuncis, més plans directors, més taules tècniques, més estudis. La moció parla constantment d'equilibrar túnels, maximitzar la capacitat i transformar serveis. I evita el debat sobre que la xarxa està saturada perquè els diferents governs no ho han fet durant anys i el que han fet ho han fet en pedaços. I ara pretenen vendre una reorganització operativa com si fos la gran transformació estructural. Doncs no ho és. Canviar línies de nom o redistribuir serveis no arregla una infraestructura insuficient, envellida i mal gestionada. I una altra contradicció. El text critica l'impacte que tindrà la nova línia sobre els túnels de Barcelona, però alhora defensa mantenir connexions addicionals i ampliar recorreguts sense donar cap solució de com fer-ho. Per tant, en què quedem? La infraestructura està saturada o encara hi cap tot? No es pot defensar simultàniament que la xarxa està al límit i alhora promet més serveis, més connexions i més recorreguts sense inversions. Aquesta moció intenta transmetre sensació de rigor tècnic, però en realitat és un text profundament polític que només busca una cosa: marcar perfil sense qüestionar de debò el model ferroviari actual. I els ciutadans continuem atrapats en el mateix desastre de sempre. Retards, incidències, averies, andanes plenes, trens cancel·lats. Aquest és el balanç de la política catalana, de la política ferroviària catalana. Catalunya ja està cansada d'emocions grandiloqüents que després no canvien absolutament res. Una mica de coherència, sisplau.